Bueno, ja hem arribat ací i ara anem a tirar-ho dalt del sostre. Anem a arreglar-les allà dalt. Com veureu, les carabasses hi ha que posar-les de forma i manera que no se toquen, perquè si se toquen se podreixen. També hi ha que tractar-les amb molt de carinyo, que no se peguen trompades, perquè si se pega alguna trompa se casca i se podreixen. I si se toquen, doncs això, en un parell de mesos es podreixen totes. Sin embargo, si no se toquen, la carabassa pot aguantar hasta el mes de maig o el mes d'agost a inclús, que se sol dir d'un any per un altre, i aquesta és la manera d'arreglar-les de forma i manera que no se toquen, que l'aigua ploga i s'escórrega, que no s'estanque. Aquest és el secret. Ja que neve, ploga o rellampegue, la carabassa pot aguantar-ho tot, sense cap problema. Aquesta és la manera i la forma de conservar-les de tota la vida. Dalt dels sostres s'han tingut les carabasses i això ha sigut el postre de la gent del camp i de la gent de l'horta. I així com veureu, hi ha carabasses redones i carabasses de cacauet. La carabassa redona és la més dolça que n'hi ha. Els collons té va ser més dolç que aquesta carabassa. Sin embargo, la de cacauet està dolça, però ja no tant. I és la que solem gastar per a reposteria, per a fer les coques, els pastissets, tot allò que compon la carabassa. Bueno, així n'hi haurà aproximadament uns 8.000 quilos de carabasses, que són els que pensem que ens van a fer falta per a gastar-los a postres i també per regalar a la gent. Bueno, així ha arribat l'hora de la veritat. Així tinguem tot el que poden fer en la carabassa. Així tinguem la greixonera, que hi han posat de decoració mermelada de figa i uns sonouets, la coca en llanda de carabassa, el flam de carabassa i la carabassa en si, que pos collons té un pastisset de ser més dolç que aquesta carabassa. Després tinguem ja el que és l'arnadí. Anem a veure. Per regla general, la reposteria se sol fer en carabassa de cacauet, perquè és menys dolça que la carabassa redona. I la carabassa redona se posa al natural.
I tot això, per rematar la feina, es posem una misteleta perquè mos acabe de fer la digestió de la carabassa i el que compon la carabassa. Hi ha un refrany que diu: carabassa m'han donat i me s'ha tornat meló. Més volguera carabassa que s'armen un pendó, cavallers, per vosaltres.